he tenido un día de mierda, pero de mierda. Paseándome por los despachos de los profesores, llorando, por favor, firmadme el papel de la beca, por favor, que vivo con 100 euros al mes, que una beca me ayudaría un poquito. Y como he tenido un día de mierda, voy a leer un texto de mierda. Pero no es un mierder literario, pero... Voy a leer un relato, yo escribo muy mal los relatos, pero bueno. Voy a leer un relato. Este relato lo escribí para un concurso que hicieron en el Colegio Blanques para la fiesta mayor. Y... No gané, por supuesto. Ahí está la prueba de que es un relato. Entonces, en el relato obligaban a que se mencionara el carrer Joan Blanques y las palabras festa mayor, ¿no? Entonces el título del relato es Carrer Joan Blanques, festa mayor. Está en catalán, però bueno, això con la lectura. Carrer Joan Blanques, festa major. Són termes que un podria utilitzar per calmar l'angoixa que la soledat que embolcalla una obscura nit imprimeix sobre son cos com el desig de les flors espasma sobre el blanc d'una tela, d'una brusa. Termes amb els quals un podria evocar un temps no tan passat com acabat, o uns records no tan presents com oblidats. Termes, al cap i a la fi, com cafè amb llet, Maria Zambrano o préstec hipotecari. Termes que podrien ser qualsevol altre i que qualsevol altre podria escriure o dir. Així no obstant, en aquell moment concret i aquella hora de la nit, eres tu qui ho estava dient i no era pas un motiu de joia al dir-ho. Carrer Joan Blanques, festa major. T'acabaves de dir mentre enfilaves el camí cap a casa. Exacte, festa major. I tu tornant cap al que encara podies anomenar casa, creuant l'enrenou del carrer Joan Blanques, intentant passar desapercebut mentre veies passar antics companys de l'associació de veïns, atrafegats entre la disbauxa i l'organització, intentant passar desapercebut per no haver de donar explicacions, per no haver de tornar a dir bé, anar fent, per no haver de tornar a passar la vergonya de no saber com explicar que d'aquí una setmana et faríem fora del pis per no poder pagar el préstec hipotecari, que si aquest any no participaves de la festa del barri era perquè no t'ho podies permetre ni econòmica ni moralment, que no et senties digne de parlar cara a cara amb algú que havia aconseguit trobar treball els 2 mesos de perdre l'anterior, que t'ensorraves cada cop que algú et deia «Tranquil, ja et fotrem un cop de mà, tot s'arreglarà». En definitiva, per no haver de suportar la confessió o, encara pitjor, la indiferència dels que podien viure millor que tu. Tot i així, sabies que ells no hi podien fer gaire més, que tots aquests gestos que et rebaixaven, que t'enfonsaven moralment, no eren sinó l'intent de mostrar-te una comprensió i d'oferir-te un cop de mà pel que haguessis de menester. Però saber això encara et feia sentir pitjor. Saber que el tracte que els dirigies era immerescut feia que la sensació de vergonya anés augmentant a mesura que anaves avançant pel carrer, de tal manera que cada cop intentaves passar més desapercebut, incrementant aquell tracte injust envers els companys de l'associació i fent créixer així encara més el teu penediment. Això és culpa del meu excés d'orgull, et deies tot sovint. Però sabies que no era tan sols d'això del que es tractava. Deia Maria Zambrano que l'exiliat tot sovint ho és sense haver marxat mai del seu país i que allò que més caracteritza l'exili no és l'haver de deixar enrere una vida, una família i uns projectes, com si succeeix amb el cas de la immigració, sinó que el que més caracteritza l'exili és el sentir-se rebutjat per la mort, el saber que ni la mort et vol, que no serveixes ni tan sols per a morir.
Aquesta sensació, segons la pensadora malaguenya, es produïa en llocs com el front de batalla o les persecucions franquistes, on la mort es donava indiscriminadament i on el fet de no ser atrapat per ella no remetia a cap heroïcitat ni a cap mèrit propi. Conseqüència d'aquesta sensació n'era la incapacitat de tornar a formar part del món, la incapacitat de tornar a donar sentit a una vida inútil, fins i tot per a morir. Així, si tal com ton pare t'havia dit una i altra vegada des que eres petit, la vida te l'has de guanyar treballant i, malgrat fer més de 3 anys que buscaves feina, encara no t'havies mort, com no creure que fins i tot la mort t'havia rebutjat? Més encara, després de veure dia a dia els morts per falta d'atenció mèdica, l'augment del nombre de suïcidis, els caixers amb les portes tancades i barrades i els bancs amb separadors per impedir que algú s'hi pugui estirar i passar-hi la nit. Sabies que seguies viu de préstec i, tal volta fos això, el no saber com justificar que encara seguissis viu, el que et feia intentar passar desapercebut al creuar-te amb els companys de l'associació de veïns. Fos com fos, quan aquella nit arribessis per fi a casa i després de prendre't l'últim cafè amb llet, sense gaires més preàmbuls, sense deixar records a una família gairebé inexistent des de la mort del teu pare, enfrontares d'una vegada aquest exili i saltares del terrat del teu bloc de pisos. D'aquesta manera, l'associació de veïns del carrer Joan Blanques va haver de cancel·lar el ball de festa major per avaria a la Catenària.